El llop pelut. Vet aquí que una vegada hi havia un drac que volava per la selva. De sobte es va trobar un llop que es deia Pelut i estava perdut. El drac li va dir que l'ajudaria perquè coneixia bé la selva. El llop es va enfilar a l'esquena del drac i junts van volar per buscar el cau. Al cap d'una estona van aterrar a sota d'una palmera i ja estaven cansats i tenien molta gana. Un tigre que dormia al costat de la palmera es va despertar en sentir-los. El tigre es va espantar perquè mai havia vist un drac tan gros ni un llop tan ferotge. El drac i el llop tenien gana i el tigre se va pensar que se'l volien menjar. El drac i el llop es van acostar a poc cap al tigre perquè no s'espantés i li van explicar que tenien gana. El tigre els va dir que corria molt i que ells podia atrapar una zebra. Es va posar a córrer i en va atrapar una. Tots tres van menjar la zebra i el tigre els va dir que els acompanyaria a buscar el cau del llop pelut. Quan ja feia estona que buscàvem, va arribar la nit, la lluna plena il·luminava una muntanya molt alta i tots tres van sentir un udol d'un llop. Van pujar a la muntanya per buscar el llop que havien sentit. De sobte, darrere d'un arbre van trobar un home llop que el volia mossegar. El drac va obrir la boca i va llançar foc. L'home llop va sortir corrents, però el van seguir per veure on anaven. Tots tres se'n van endur una sorpresa perquè l'home llop vivia al cau del llop pelut. Finalment, el llop pelut va trobar la seva família i l'home llop li va demanar perdó i tots van viure junts i van viure feliços i van menjar nissos. Per al conte del llop pelut hem guanyat un llibre de lectura i uns retoladors màgics.